Hola, com esteu? Avui us volem explicar un conte que passa en un lloc tot nevat. Fa molt i molt i molt fred. I en aquesta caseta hi viu un conillet. El conillet, quin fred que fa! Va sortir de casa seva perquè tenia molta gana i va buscar menjar. Oh, mira, sembla que aquí colgada a la neu hi ha una pastanaga. Que bona! I se va posar a menjar-la. Ui, i quan se l'havien passat, se'n va trobar una altra i va dir, ui, una altra pastanaga. I què puc fer amb aquesta pastanaga? Ui, com que fa tan fred, me n'aniré a portar-li al meu amic el cavall. I camina que caminaràs per la neu, va arribar a casa del seu amic cavall. Quan va arribar, va trucar a la porta. Toc, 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 toc. Però ningú li va contestar. El cavall no hi era. El conillet va dir, bé, com que segur que quan vingui tindrà molta gana, li deixaré aquí la pastanaga. I se'n va tornar a casa seva, perquè tenia molt fred. El cavall havia marxat a passejar. I camina que caminaràs. Ui, es va trobar un nap. Que bo, va dir el cavall. Es va menjar tot el nap i quan va quedar ben tip, va tornar cap a casa seva. Oh, una pastanaga! Segur que me l'ha portat el conillet, perquè devia pensar que no havia trobat res per menjar. Doncs saps què? Agafaré aquesta pastanaga i li portaré al meu amic, el xai. I se'n va anar a casa el xai. Quan va arribar, va picar a la porta. Xai, que estàs aquí? I ningú li va obrir la porta. Bé, doncs saps què faré? Li deixaré aquí la pastanaga per quan torni. I el cavall va tornar fins a casa seva. El xai havia sortit a passejar, tot buscant alguna cosa per menjar. I, es va trobar una col. Que bona que és aquesta col! I menja, fins que no va deixar res d'aquesta col. Va tornar a casa seva. I quan va arribar, m'han portat una pastanaga. Com que jo ja he menjat, no la necessito. Segur que me l'ha portat el meu amic el cavall. La portaré al pobre cabirol, que com que està dins del bosc, potser no ha trobat res de menjar. I camina que caminaràs, va entrar dins del bosc, fins que va arribar a casa el cabirol. Va trucar a la porta, toc, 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 i ningú li va contestar. Ui, sembla que no hi és, va dir el xai. Li va deixar la pastanaga a la porta i va marxar cap a casa seva. El cabirol també havia sortit a passejar per la muntanya. I entremig de la neu va trobar una mica d'herba. Se la va posar a menjar, nyam, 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 i quan se la va acabar va tornar cap a casa seva tot content. Anava pegant uns saltirons, i quan va arribar a casa seva va veure que hi havia una pastanaga. Segur que me l'ha portat el meu amic el xai, però jo ja he menjat. Saps què? Potser que li porti la pastanaga al conillet. Camina que caminaràs, va arribar fins a casa el conillet i li va portar el conillet. I tots junts van demostrar que eren molt, molt bons amics. Que amics que són aquests bons amics. Esperem que aquest conte us hagi agradat. Ara us posaré aquí els personatges de la història, cadascú a casa seu, tot i que, com tots els contes, podeu posar les peces on vulgueu. Aquí posarem la col del xai, l'herbeta del cabirol, la pastanaga i la col del això. Esperem que us hagi agradat. És el conte dels bons amics.